començar? Com començar un fil? Com començar si el tens un fil? Com començar si el tens un fil que es repeteix? Com començar si el tens i el veus un fil que es repeteix? Com començar si el tens i el veus un fil que es repeteix en tu? Com començar si el tens i el veus llum enllà un fil que es repeteix en tu? Com començar si el tens i el veus llum enllà un fil que es repeteix en tu després? Com començar si el tens i el veus inútil llum enllà un fil que es repeteix en tu després? Com començar si el tens i el veus inútil llum enllà un fil que es repeteix en tu present després? Com començar i temptar de nou la fi? Disposes d'un sol cos, d'una única oportunitat. Sigues fort. Sigues fort. Aguanta la respiració. Abandona la veu. Sigues fort. Aguanta la respiració, converteix-te en un més. Sigues fort, aguanta la respiració, omple de mirada el blau intens. Expira, no aspiris. Expira, no aspiris. Expira, torna a l'alè, no aspiris. Expira, no desitgis, no aspiris. Expira, no aspiris. Final, expira. O principi, no aspiris. Sigues fort, aguanta la respiració, abandona la veu. Sigues fort, aguanta la respiració, converteix-te en un més. Sigues fort, aguanta la respiració, omple de mirada el blau intens. Expira, no aspiris. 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 Sigues fort, atura la respiració, amaga't en la costura que hi ha entre el cel i el mar. Bona nit. La costura que hi ha entre el cel i el mar, evidentment, no és res més que l'horitzó. I d'horitzons també parla molt sovint Eugen Gomringer, i d'ell hem inclòs en el disc que acabem de publicar a Escala un fragment d'un poema llarg seu que es diu Stundenbuch, o Llibre de les hores. Dein Wort, mein Wort, deine Frage,
Meine Frage, dein Wort, meine Antwort. Dein Wort, mein Lied. Dein Wort, mein Gedicht. Deine Frage, mein Wort. Deine Frage, meine Antwort. Deine Frage, mein Lied. Deine Frage, mein Gedicht. Deine Antwort, mein Wort. Deine Antwort, meine Frage. Deine Antwort, mein Lied. Deine Antwort, mein Gedicht. Mein Lied, mein Wort. Dein Lied, meine Frage. Dein Lied, meine Antwort. Dein Lied, mein Gedicht. No l'hem traduït, però la majoria de paraules eren a l'alemany bàsic. En qualsevol cas, mein Wort, la meva paraula, i a partir d'aquí, imaginació. Més, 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 més. 1.615.908 persones. 253.782 persones. 215.329 persones. 206.245 persones. 203.969 persones. 137.536 persones. 139.731 persones. 119.780 persones. 117.336 persones. 107.770 persones. 94.484 persones. 85.180 persones. 89.335 persones. 76.274 persones. 75.053 persones. 79.927 persones. 64.905 persones. Més 62.899 persones. Més 62.573 persones. Més 60.672 persones. Més 60.122 persones. Més 52.493 persones. Més 59.912 persones. Més 46.586 persones. Més 45.190 persones. Més 42.809 persones. Més 42.628 persones. Més 39.107 persones. Més 38.964 persones. Més 38.164 persones. Més 37.734 persones. Més 37.364 persones. Més 36.255 persones. Més 35.734 persones. Més 34.931 persones. Més 33.223 persones. Més 32.829
32.903 persones, més 32.750 persones, més 39.647 persones, més 30.956 persones, més 30.271 persones, més 28.763 persones, més 28.066 persones, més 27.545 persones, més 27.461 persones, més 27.070 persones, més, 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 més. I de vegades, davant de tanta sobrepoblació, arriba un dia que la Terra es desperta i pregunta a tots aquells que la trepitgen, a tots aquells que hi viuen: què hi veus en mi quan em trepitges? He tingut por dels homes i de la mar, dels vents i de les lleis de la física, i continuo tenint por dels homes, i continuo ajaguda morta de por com el primer dia, prenyada i esventrada. Això més enllà, allò més ençà. Conec les glòries, les victòries, els vençuts, els bastaixos, l'invent de la xinxeta, l'invent de l'assecador de cabell de viatge. Conec això i allò, conec les nacions i les naixences. Jo sóc el passat, jo tota sola, sóc el passat. He vingut per esbarlar-me amb la llum i per abrigar en l'absència diària. He vingut per encalmar el cel i t'han vingut a dir m'han dit. I tot d'una heu començat a dir amb el vostre llenguatge, foscor per les mans. I heu començat a moure les mans com si us llenés la vida. Dels homes encara en tinc por, em diu el cel. Jo sóc el senyor, nomeno el gos i el bé, nomeno abans no ho puguis tocar, diu el llenguatge. Nomeno perquè treballis, perquè remuguis, perquè respiris, perquè et consumeixis, diu encara. Una estridència damunt meu, una estridència més damunt meu, i jo tota sola sóc el passat. I la llavor, què hi veus en mi quan em trepitges? Jo sóc tota sola una llavor, un llavors allargassat. Sóc només una vasta acumulació dels més petits grans de sorra que puguis tocar. Sóc la veu del tou del dit, sóc la veu del tou del teu dit. Passo els dies esperant que algú s'adreci a mi, que m'interpel·li, que em demani perdó, que em trepitgi. Res no em pertany i tot veuré destruït, destruït i tot em tornarà a pertànyer. Us haureu consumit, s'haurà secat la font i haurà dimitit l'últim funcionari del servei de manteniment de l'últim jardí botànic. I jo contemplaré la vida tota, res no em serà pres, tot és presó de pols i dormiré tota la nit sense la por als ossos, sense l'òliba ni el gall, ni el rajoler de la font, ni el mal, ni el gat, ni el vostre fred al cap o als peus. Jo, que he tingut por dels homes, continuo ajaguda morta de por, i els homes encara diuen, amb la seva foscor de mans.
Pareu màquines. El món ja està imprès. La civilització sobre la civilització. El mur sobre el mur. La vida sobre la vida. La maquiladora sobre la maquiladora. L'estratègia sobre l'estratègia. L'albergínia sobre l'albergínia. La fuga sobre la fuga. L'art sobre l'art. I van consumir totes les existències de paper i les raimes que uns pocs tenien amagades sota el matalàs. I encara van ocupar les zones radioelèctriques amb els anuncis dels llibres que publicarien sobre tot el que els venia al cap. Hi havia més llibres als prestatges que morts al cementiri. Les muntanyes no deixaven de créixer.
civilització, sobre la civilització, el mur, sobre el mur, la vida, sobre la vida, la maquiladora, sobre la maquiladora, l'estratègia, sobre l'estratègia, l'albergínia, sobre l'albergínia, la fuga, sobre la fuga, l'art, sobre l'art. La civilització del paper justament parla de tots aquests llibres que es publiquen cada dia, contínuament, i segurament si n'haguéssim de salvar alguns, un cop desaparegui la civilització del paper, potser hauríem de conservar els diccionaris, que són els que contenen més literatura. I és a partir de 2 d'aquests diccionaris que vam construir Cel ras, que de fet parla de l'utopia de respirar i de veure cel. Sostre corredís, sostre de la boca, sostre de núvols, sostre de servei, sostre salarial, de sostres n'hi ha 7, de sostres n'hi ha 7, de sostres n'hi ha 7, de sostre de barres, de sostre de figues, de sostre menjat, de sostre mort, sostre de barres, sostre de vidre, sostre menjat, sostre fals. Pinto un cel i observo. Dic cel i escolto. Engrapo el cel i obro les mans. Fabrico un cel i construeixo. Miro el cel i espero. Escapço cel i escampo. Escric cel i llegeixo. Embruto el cel i bufo. Entenc cel i camino, amago un cel i busco, oblido el cel i respiro, allibero cel i moro. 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 Sostre corredís, sostre de la boca, sostre de barres, sostre de figues, sostre menjat, sostre mort, sostre de barres, sostre de figues, sostre menjat, sostre fals. Busco un cel i respiro, busco un cel i respiro. Busco un cel i respiro, busco un cel i respiro. Sostre corredís, sostre de la boca, sostre corredís,
la boca, sostre de respiro, sostre la boca, respiro, sostre de respiro, sostre la boca, respiro, busco un cel i respiro. Sostre de barra, sostre de vidre, sostre menjat, sostre mort, sostre de barra, sostre de figues, sostre menjat, sostre mort. Busco un cel i respiro, busco un cel i respiro. Tens temps, tota la riquesa, i penses, però, en l'extinció. Tens temps. Tens temps. I penses, però, en la nit que vols i dols. Tens temps. I penses, tens temps. Tens temps. I penses, però, tens temps. Tens temps. I penses, però, en la nit que vols i dols. Tens temps i penses, però, tens temps i penses, però, en la nit que vols i dols. Tens temps i penses, però, en la nit que vols i dols. En la nit que vols i dols. Tota la riquesa. Tota la riquesa. En l'extinció. Gràcies. En tot aquest temps, que és l'únic capital que tenim i és l'únic que no ens poden treure, això i el plaer. Un pot fer moltes coses i una nit de Sant Joan, que és el que explica aquest tema, que també forma part d'Escala, i una nit de Sant Joan, dos cossos que es desitgen, dos cossos que es busquen, vida que mor, vida que comença, i així fa.
Deies de dia que el sol t'encenia i ara escombres hores de son i balles al sol de la fusta que crema. Fas fums, empenys la fe, tots els noms sobre la pell, tots els tactes, tots els actes, tot en fora, cel i prou. Fem desert de l'esclat i dormim sobre l'armot. Qui fa el recompte dels qui falten? El cos es fa fil de cos. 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 Un punt de suor recorre tot per dins fins a la nineta dels ulls. Un punt de suor recorre tot per dins fins a la nineta dels ulls. Un punt de suor recorre tot per dins fins a la nineta dels ulls. I del sexe a la cosa més conceptual, observar una ciutat fins a imaginar-se què hi havia abans, desdibuixar-la. Deshabitació. On hi ha aquells barris, imagineu-hi camps. On hi ha aquell estadi, imagineu una masia. On hi ha aquella avinguda, imagineu-hi maresmes. On hi ha aquell jardí, imagineu una pedrera. On hi ha aquell port, imagineu una platja. On hi ha aquell passeig, imagineu una riera. On hi ha aquell carrer, imagineu-hi horts. On hi ha aquella plaça, imagineu un cementiri. I així tota l'estona, fins a esborrar-nos. Esborreu els barris, esborreu l'estadi, esborreu l'avinguda, esborreu el jardí, esborreu el port, esborreu el passeig, esborreu el carrer, esborreu la plaça i així tota l'estona, fins a esborrar-ho tot. I així tota l'estona, fins a esborrar-nos del tot.
Imagineu la ciutat d'abans de la ciutat. Imagineu la ciutat fins a esborrar-nos. Imagineu la ciutat d'abans de la ciutat. Imagineu la ciutat fins a deshabitar-la. Moltes gràcies, sou molt macos per estar un dijous de juliol aquí a Sant Monic. Moltes gràcies a la família Ingràvid per la invitació, als Todo Junto per aquestes projeccions que nosaltres no ho veiem, però segur que estan molt bé, són una passada. Gràcies, Ric, gràcies, Tiago, al Pablo Miranda, el nostre tècnic, al Carles Borràs, el tècnic de llums. I suposo que entre sexe i arquitectura o entre desig i llibertat sempre es pot escolar una miqueta d'amor i de sentit de la vida. I amb aquest tema ens acomiadem. Moltes gràcies. Mereix la tarda una daga de foscor, diuen, pel que sembla així ha estat sempre. Recorden els vells que la pròrroga ha estat llarga, però ningú generós sinó ells, les hores. Superada de nou l'absència quotidiana, rovellarà encara la llum al món. Atònits tots, decidim a tota hora indolència, fins que ens faltin les forces per ajaçar-nos i esperar, fins que ens falti un cos per estimar.
Pope, Matías, Balbini. Ells són Braden, jo soc l'Eduard. Necessitem, si abusem de la vostra paciència, podem. Som molt d'abusar. Bé, un plaer estar aquí amb vosaltres de debò. I un poema de Felipe Bosso, que sempre de tant en tant ens agrada treure. O poema. Decir todos los días una palabra menos. Hablar cada vez más despacio hasta que pronunciar una palabra dure años. Utilizar las cuerdas vocales para amordazar la lengua. Decir, solo decir y menos decir. Decir la palabra, nada, y verla. Deshablar, callar por los codos, no esperar al último día para decir la última palabra. Hi ha la dona que t'escolta i hi ha l'altra. Hi ha la dona que amb la nit esmussa la lluna i te la trobes i hi ha l'altra. Hi ha la dona que veus i l'altra, i la que voldries veure i l'altra. Hi ha la dona, et sembla recordar que et va fer perdre el món de vista i hi ha l'altra. També hi ha la dona que te la fa oblidar i l'altra, que també. Hi ha la dona i el vent a lloure que són parla i són paraules i un somni que camina i fuig i l'altra. Hi ha la dona que voldries conèixer i hi ha l'altra. Hi ha l'altra i la dona que no recordes. Hi ha l'altra i la dona que voldries oblidar. Hi ha la dona sense ulls que són les botes de vida a la fosca d'un veler que ha acabat amb el mar i t'ha dit que de sirenes no n'ha vist, l'altra tampoc. I hi ha la dona que cridarà que no ha tocat el foc, que duia els ulls tapats, i hi ha l'altra que has tapat els ulls. I també ets tu, amb els ulls arrencats de socarrel entre el mirall i la llum del sol. Hi ha la dona que remuga i hi ha l'altra. Hi ha la dona que estén la roba o bé disposa a la fragilitat del món i hi ha l'altra. Hi ha la dona feta carn que és en la llum i és en la fosca i hi ha l'altra, en la fosca i en la llum. I hi ha la dona i el sexe, també el sexe. I l'altra,
Gràcies. Gràcies. Bona nit. Fins aviat. Mat, Balbini, Pope i tot el que toquen. Gràcies.